Jesús travessà el llac de Galilea amb la barca i quan tocaren la riba s'hagué de quedar vora l'aigua de la gentada que es reunia al seu voltant. Entre la multitud hi havia una dona que feia 12 anys que estava malalta perquè patia pèrdues de sang. Arribà aleshores un dels caps de la sinagoga que es deia Jaire i li suplicà: la meva filla s'està morint. Vine a imposar-li les mans perquè es curi i visqui. Només que li pugui tocar el mantell, ja em curaré. Oh. Qui m'ha tocat la roba? Mestre, però si tota la gent t'envolta i t'empeny. Algú m'ha tocat. Sé que una força ha sortit de mi. Mestre, he estat jo. Només de tocar-te la borla del mantell, he sentit que deixava de perdre sang i em curava. Filla, la teva fe t'ha salvat. Vés-te'n en pau i queda guarida del mal que et turmentava. La teva filla s'ha mort. Què en trauràs d'amoïnar el mestre? No tinguis por. Tingues només fe i ella se salvarà. Què són aquest aldarull i aquests plors? La noia no és morta, sinó que dorm. Noia, aixeca't. Oh! Oh! Mireu que ningú no ho sàpiga. I ara doneu de menjar a la noia.